millor residu no és el que es recicla, sinó el que no es produeix. I una bona manera de no produir residus és aprendre a reutilitzar en lloc de llançar. Sovint a casa tenim un munt de coses que, mirades amb uns altres ulls i una mica d'imaginació, podem reaprofitar de formes originals i divertides, en lloc d'anar per al contenidor o a la deixalleria. Avui ens ensenyaran a reutilitzar objectes o materials que tenim a casa. Trossos de robes i teles que es poden convertir en els objectes més diversos, des de bosses fins a cobrellits o plantes per decorar la casa. Sec que farem servir per un deliciós plat de sopa torrada. Taps de suro, llaunes i xapes que es transformen en peces úniques de joieria. Recordeu, a més, que tenim altres recursos molt propers que ens permeten aprofitar coses que nosaltres ja no volem. És el cas dels contenidors de recollida de roba en bon estat, que se'n revenen en botigues de segona mà, amb un objectiu ambiental i també d'inserció laboral. Cada any, cada persona produeix entre 7 i 10 quilos de residus tèxtils i sabates. La seva recollida selectiva per la revalorització és una manera d'ampliar la vida útil de la roba i el calçat, i una aposta per fomentar la reutilització i la reducció de residus. Recorda, el millor residu és aquell que no es produeix. Al Bages, tots reciclem.